Els campus de l'UPC són espais on es realitzen activitats presencials i conviuen, per tant, persones que poden ser asimptomàtiques. Per això cal extremar les mesures higièniques i recomanacions sanitàries. Mascareta sempre, higiene de mans, distància social. Queda't a casa i contacta amb el teu CAP si tens més de 37,5 de febre, tens dificultats en respirar, has perdut el gust o l'olfacte. Què faig si sóc PCR positiu? Avisar a aquesta adreça de correu electrònic. T'informarem de com seguir les assignatures durant la quarantena. Avisarem els teus companys propers de classe. Què faig si he estat contacte estret amb un PCR positiu? Avisar a aquesta adreça de correu electrònic. Per precaució, hauràs de contactar amb el CAP, demanar fer-te una PCR i esperar els resultats en quarantena. T'informarem de com seguir les assignatures. No cal avisar cap altre company. Què faig si he estat contacte estret d'un contacte estret amb un PCR positiu? Res en especial. Extrema les mesures higièniques i sanitàries. Espera els resultats del contacte.